dia, què tal? Ja tornem a ser aquí, com cada setmana, esperant que ens deixin poder estar més a prop, les unes de les altres, però de moment ho hem de fer així. I bé, jo crec que és una manera de poder compartir una estona, uns exercicis, una estoneta d'estar amb nosaltres. I gràcies per ser-hi, gràcies per connectar-vos quan us vagi bé, quan vulgueu, el moment que decidiu, doncs és un bon moment per posar-m'hi, no passa res. Jo intento passar-vos-ho i vosaltres ho feu quan pugueu i quan us vagi bé. Avui volia posarem música, que no serà el mateix que fer-ho presencial, però bé. Llavors, ens morem amb la música, però cadascú com vulgui. No cal que feu el que jo faig. Vull dir, sí que, per exemple, des de terra, que estaré a terra pujant, sí que intentem fer-ho així, si voleu, des de terra, pujar, però no cal que els moviments siguin els mateixos. Cadascú és creativa, sap com fer-ho, segons el que la música li digui, això és igual, no importa. No importa que un es mogui cap aquí o cap allà. El cas és potser seguir la música, deixar-la d'entrar, intentarem fer-ho. I després, amb la mateixa música, baixarem per tornar a terra. I també ja dic, cadascú com vulgui, no cal fer el que jo faig. Vull dir, la música és la mateixa per totes, els moviments, cada una sap el que li va bé, el que li agrada, el que li diu la música. Per tant, farem així. Començarem fent el batxero per baixar a terra, per baixar d'una manera tranquil·la. Sabeu que la postura ben col·locada, els peus ben anhelats a la terra, les espatlles baixes, la mandíbula fluixa. Sempre és el mateix, una miqueta a l'hora de començar, per agafar aquella postura, aquella actitud que ens ajuda. Intentem i comencem amb el cotxero. Posaré així. Ja sabeu que partint de la postura recta, baixem el cap molt estret al cos, les cames sempre un pelet flexionades i anem baixant, poquet a poquet, respirant per l'esquena, baixant, sentint la baixada. Respirant. I esperem un momentet a la postura de recolliment. Respirant per l'esquena, sentint la postura.
sentint el cos, sentint l'energia, sentint la música a dintre. I farem... treballarem les mans, no treballar, sinó les mans, els braços ens serveixen per moltes coses, unes actituds que amb les mans, sense paraules, ens serveixen per dir, per acompanyar, per convidar. Per exemple, una manera seria per convidar algú que vingui cap a nosaltres. Podem fer així, mirant a la persona i convidant-la que vingui cap a nosaltres. És una actitud que a part de la paraula, doncs, és maca. I jo crec que ajuda i ens ajuda també. Un altre potser pregant pel que sigui cadascú, però també posar les mans així a prop de l'anahata és una manera de sentir-les a prop, de sentir-les amb nosaltres, ens acompanyen. També una altra manera potser és bufant aquesta coseta que tenim a la mà i deixant-la anar. També és acostant la mà i mirant i sentint com se'n va. Un altre gest que fem molt és fregar-nos les mans. Quan ens la rentem, quan ens posem crema, o potser quan ens volem escalfar. També és un gest de que les mans ens ajuden. També potser quan agafem una flor i l'olorem, l'acostem, sentim la seva olor, la seva presència. Gestos que siguin ben conscients, ben presents, fets amb tota l'actitud, senzilla, humil, amorosa. Potser ens acostem a aquesta flor i l'olorem. Potser també una abraçada és una altra manera, una abraçada que ara ens la fem a nosaltres. Ens abracem amb tot el carinyo, amb tot. Hi ha molts gestos que ens ajuden a sentir aquesta part nostra, tan nostra. Potser també quan ens freguem la cara, que fem com una unitat entre les mans i la cara i ens toquem el cabell. Potser també quan acaronem potser un animalet, potser una tela, toquem, sentim el seu contacte, sentim, sempre intentant sentir allò que fem. Petits gestos, però gestos que ens hi posem del tot.
no sigui un gest qualsevol, sinó que sigui un gest que en aquell moment el sentim. Potser també quan agafem una cosa, ens l'agafem, la mirem i la passem a l'altra mà i la deixem anar. L'agafem, la mirem, la passem de mà i la deixem anar. Són gestos que ja veieu, també potser quan necessitem estar amb nosaltres ens podem posar les mans aquí, aquesta zona de l'anahata, per sentir aquesta zona, per sentir el poder que té aquest lloc, per sentir què toca sentir a cada moment. Són gestos que ja veieu fàcils, potser també quan necessitem, quan tenim una mica de fred, ens freguem els braços. I sentim aquest contacte. Ja veieu que hi ha molts gestos, molts. Potser també, si passem a prop d'un riu, toquem l'aigua, la toquem, deixem que aquesta aigua ens mulli. Potser també quan volem assenyalar un ocell, potser que s'escapa i el deixem anar. Veiem? I se'n va. I el seguim amb la mirada. I se'n va. Se'n va però ens deixa el seu vol, ens deixa el seu rastre. I després d'aquestes actituds que podem fer, que tots fem 1000 vegades, però si les fem amb una mica de consciència, sempre dona el que no es pot donar, un moviment, un gest mecànic, però que el fem tan ràpid que potser no ens n'adonem. Però si el mirem, si el veiem, veurem que dona molt. I tornarem a baixar amb la mateixa música, cadascú a la seva manera, tornarem a baixar fins a arribar a terra, col·locant-nos en sabassana. Tanquem els ulls, amb els ulls oberts, sabeu cadascú com vulgui. Es tracta de deixar entrar la música, de deixar-la i deixar que el cos, amb aquesta música, faci el que vulgui, que necessiti. Entrem la música.
sentint la música, com si encara la música està dins nostre, ens acompanya, sentint el seu so, la seva olor. Respirant, respirant. Sentint que som aquí, ara, ben entregats al terra, i intentarem col·locar el cos ben col·locat. Comencem per tenir el cap al coll el més possible tocant el terra, el que es pugui. Aquí hi ha una mica d'espai, però intentant que no es faci més gran, sinó el més acostadet al terra. La mandíbula ben fluixa. Les espatlles, ja sabeu, hi ha un gest, fem així per poder-la baixar. És pujar-la per baixar-la. I ja veureu com baixa una miqueta, com aquest gest que el fem amb les dues ens ajuda a separar més les espatlles de les orelles. També l'esquena intentem deixar-la ben a prop del terra. La zona de les lumbars sempre hi ha un espai, un petit espai, però intentem fer-lo més petit. Intentem que estigui el més a prop del terra possible. La zona de la pelvis ben oberta, també ben entregada, i visualitzem per dintre, com si poguéssim entrar per dintre les cames, les cuixes també ben a prop del terra, els genolls, les cames. Deixar que caiguin, deixar que reposin. Mirant-ho amb aquests ulls interns, deixar les cames ben a prop del terra, els turmells i els peus oberts a banda i banda. Deixar que el cos descansi, deixar-lo quiet, que reposi, i respirant, sempre mirant, sempre es pot una miqueta més, sempre es pot arreglar una miqueta, respirant, la zona lumbar ben a propet del terra, respirant, les mans miren al cel, sempre amb l'actitud de donar, amb l'actitud de rebre. Respirant per tot el cos. I farem un exercici que ens va molt bé per aquesta zona per intentar que relaxi. Posem els peus flexionats i posem els braços cap enrere. Els peus, les plantes dels peus ben tocant el terra i amb una inspiració pugem l'esquena. Pugem, els peus ens ajuden, els braços també, i deixem que aquesta zona es mogui. Deixem que agafi el seu moviment. Podem ajudar una miqueta intentant moure-la suaument, poquet a poquet, perquè ell agafi el moviment.
és molt agradable. Si ens cansem, baixem l'esquena una miqueta per tornar-la a pujar. Sentim la postura, sentim el moviment. Respirant, respirant. Els braços ben estirats, les plantes dels peus ben connectades amb el terra. I amb una inspiració tornem a pujar. Tota l'esquena, també tota la part de la pelvis, de l'abdomen, i deixem que el cos es bellugui. Sobretot aquesta zona que està a l'aire. Deixem que agafi el seu moviment. No cal fer res, només ajudar-lo una miqueta potser que es doni i ella sola agafa un moviment. Deixem, mica en mica, respirant, respirant. Aprofitem per respirar per les aixelles també, que és una zona que sempre està molt tancada. Ara que estan ben obertes, portem la respiració a banda i banda, ben ampla, i donem-los una miqueta d'aire i baixem els braços i ajuntem els peus, les mans a damunt de l'abdomen i respirem abdominal. Amb les espatlles ben baixes, el cap ben col·locat, la mandíbula ben fluixa, l'actitud confiada, amorosida, respirant. Ja sabeu, agafant una miqueta d'aire i quan el traiem les mans ajuden a sortir aquesta entrega i quan necessitem agafar una miqueta i traiem. Sentim la postura, sentim aquesta obertura, aquest espai. Respirant, respirant. Les expulsions ben llargues. Sentim que som aquí, ara.
I deixem anar. Estirem les cames. I amb una inspiració pugem, pugem. Quedem assegudes un moment. Separeu una miqueta les cames i farem la patximota. Pugem els braços amb una inspiració. Els deixem. Respirant, respirant. Pugem una altra vegada. Anem a buscar el peu dret i el portem fins a la zona pèlvica. I baixem. Baixem i agafem el peu esquerre. Peu, el tronell, la taula, fins on lleveu. Deixem l'esquena del que puguem i respirem. Sentim la postura. Deixem anar. Anem a buscar el peu i el canell. Respirem, respirant. Altra vegada pugem els braços amb una inspiració. I els baixem. Expulsant. Respirant per l'esquena. Pugem els braços. Els baixem i anem a buscar el peu esquerre. El portem fins a aquesta zona i ens estirem fins al peu dret. Respirant, respirant. Que la cama el més estirada possible. I deixem anar. Tornem la cama a lloc. Respirant, respirant. Sentint el cos. Una altra vegada pugem els braços. Baixem. I baixant fins al peu, anem a buscar-lo i el portem a la pelvis. I agafem el peu esquerre. L'esquena el més baixa possible, el cap també, respirant, respirant.
Buscar el peu i deixem cap a l'altra cama. El turmell, el peu, allà on podeu. Estirant, estirant. I tornem a baixar. Savasana, portem els braços cap endavant i deixem que ens ajudin a baixar el toquet. Respirant, sentint l'espai que ocupem i l'espai que ens envolta. I fregim les cames i les abracem. Les abracem i farem aquell exercici de relaxar la columna, portant les cames cap a un costat i el cap cap a l'altre. Respirant. Sentint aquest passeig del cap i de l'esquena a tot el cos. Mirant des de dintre tot aquest recorregut que fa l'esquena, que fa el cap, aquest massatge. Sempre podem una miqueta més, simple, molt simple. És un exercici molt fàcil, molt agradable, que ens permet sentir tota l'esquena ben enganxada al terra. No passa res si caiem, però sentint aquesta oposició del cap amb l'esquena. I, tal com estem, ens deixem caure un momentet en aquesta postura petita de nadó, amb una actitud també petita, confiada, contenta.
I tal com estem, ens asseurem un momentet, sentint el cos, sentint aquí i l'ara, sentint que hi som. Sempre es tracta de sentir el nostre espai, el nostre so. I, per acabar, hi ha una actitud amb els braços i amb les mans molt important, diria jo, molt important, que us vull passar també, que seria aquesta actitud de donar, d'entregar que tenim, que som, una actitud que surt de dins i que va cap a l'altre, cap a la vida, cap a el que vulgueu. Una actitud de donació, d'entrega, simple. Una actitud de donar i una actitud de rebre. Van juntes. Quan donem, rebem. Donem i rebem. Donem i rebem. Que vagi molt bé, que tingueu una bona setmana, que puguem fer les coses de tant en tant quan puguem, amb una actitud present, de ser-hi, i veurem que sempre dona aquesta actitud, aquesta, sí. Que vagi molt bé, ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies a totes per ser-hi, per connectar-vos quan vulgueu. Bon dia.